La castanya de Viladrau és única a tot el país. És dolça i se'n fan molts derivats. La castanya, al ser recollida aquí, nosaltres conservem tota la seva hidratació. Després això la fa molt diferent, perquè tot l'altre ho han de portar en camions, ho porten en grans tonatges, sense controls de temperatura. Per tant, ja només amb aquesta manera de manejar-la, ja la fa molt diferent. Una castanya, com més hidratada, més dolceta és, com més ràpid la treballes, doncs, clar, tot això beneficia a l'hora de menjar aquesta castanya. Nosaltres vam començar treballant en dues finques d'aquí de l'entorn de Viladrau, ara ja en portem 16, però de tot el Montseny, i després, bueno, doncs depèn la situació de la finca, doncs les castanyes hi ha algunes que varien de gust. Però ara ja hem salvat uns 450 castanyers centenaris. D'hectàrees de castanyers, aquí en el Montseny hi ha unes 3.000 hectàrees. Nosaltres potser en portem el 10%. El castanyer de les Nou Branques és el més conegut aquí a Viladrau, però en tenim altres que són més espectaculars que el castanyer de les Nou Branques, i aquí al Montseny tenim el castanyer més gran de Catalunya, que és el castanyer d'en Cuc. La castanya vam veure que per poder treballar tot l'any la teníem que treballar, que la teníem que elaborar, però ja només amb els productes bàsics, nosaltres fem farina de castanya, fem castanya deshidratada, la fem amb marmelades, amb cervesa, amb formatge, vull dir que li donem moltes voltes. Abans no hi havia ni la patata, no hi havia blat, tot era a base de castanyes. Per tant, això s'ha perdut pràcticament tot. Després nosaltres el que necessitem és que la gent vagi veient que pot menjar castanya tot l'any i que aquesta cultura de castanya tenim els castanyers abandonats i tot això, mica en mica, ho anirem recuperant.